dia, benvinguts a una nova edició de Món Obert, el programa de cooperació i solidaritat de Ràdio L'Hospitalet. Us parla Carolina Clemente en nom de tot l'equip de SICOM, Solidaritat i Comunicació. La història del Món Obert és llarga, perquè quasi que va associada a la pròpia entitat, al propi SICOM. En aquell moment, quan va començar, era donar a conèixer simplement les associacions que es dedicaven a la solidaritat. Ara ja fa 10 o 12 anys que ens hem acostumat al món de la cooperació, ja no és només dir hi ha tantes associacions i fan aquestes coses, sinó intervenir en el debat de si es fa bé o no es fa bé la cooperació, conèixer millor a fons els problemes que hi ha al món, els debats internacionals sobre com s'ha d'avançar cap a la pau, cap a la solució dels conflictes. Donem veu a les organitzacions, tractem temes internacionals també des del punt de vista de l'actuació dels governs, ho fem sobretot a través de la tertúlia i de l'anàlisi doncs, de la política exterior a nivell geoestratègic, a nivell energètic, per exemple, o a nivell de conflictes que es puguin donar entre diferents països i que, tot i que ens sembli que no, també acaben repercutint en el nostre dia a dia i en la nostra realitat. Cuando la gente, los profesionales, la ONG de SICOM nos propuso la idea de crear un programa de radio, pues nosotros consideramos que cualquier elemento de radio, radiofónico, audiovisual también, era la mejor manera de explicar las políticas, no tan solo de la administración, sino las políticas también que las entidades, los colectivos, los grupos solidarios de hospitales pues llevan a cabo. Yo creo que simplemente con que consigamos que la gente que tiene inquietudes sepa que hay ciudadanos de Hospitalet movidos por los temas de cooperación y que el municipio destina dinero y esfuerzos para que en determinados lugares del mundo puedan tener una vida mejor o un cierto progreso social, pues yo creo que simplemente por eso ya vale la pena el programa de radio que se lleva a cabo desde SICOM. Per donar veu als necessitats, jo crec que mai n'hi ha prou, que sempre es necessita més, ja sigui a través de ràdios, televisions, diaris, actes, projectes, tota mena d'activitats que donin a conèixer doncs, una realitat que ens és més propera del que creiem, però que no coneixem, només tenim una idea vaga. Jo crec que cada vegada més la gent es preocupa, no deixa de preocupar-se per les coses que li preocupen cada dia, però cada vegada més doncs, li preocupa més el que pugui passar a l'Afganistan, a Somàlia, al Congo. Evidentment que sempre tens la sensació que se'n preocupa poc i que no deixa de ser xocant que en el món doncs, nostre hi hagi aquests desequilibris tan grans que fa que nens es puguin morir de gana o de malalties que aquí es curen i aquí no hi ha nens que pràcticament passin gana. No? Però sí que tinc aquesta sensació que a poc el treball de moltíssima gent i el Món Obert intenta fer la seva aportació permet que el nostre món vagi sent cada dia una miqueta més solidari.